Avui explicarem una cosa que ja se sap. Possiblement esta beguda es perda perquè només la beguem els majors. Es diu Paloma. Ingredients: anís sec, aigua ben freda i 2 gots nets. L'anís sec utilitza una planta aromàtica que es diu mata la funga o també se diu més comúment anís. I és un anís molt fort que no es pot prendre a soles. S'ha de rebaixar amb aigua. Aquí diu 4 parts d'aigua i una d'anís. És un aperitiu molt refrescant i agradable. També se pot prendre en una versió més fluixeta per a xiquets, jovens, Que és el nuvolet. Aquí el meu amic Vicent vos explicarà com es fa la paloma i jo com es fa un bon nuvolet. Les xitxarres, l'aigua fresqueta i se tasta. La paloma, senyor. Perfecte. Molt bé. El nuvolet és diferent. El nuvolet primer s'ha de posar l'aigua. Recorde, sempre l'aigua ben freda. I no s'ha de posar gel al principi, si no es tallarà. Després al final se li pot posar algun glaçonet de gel. I després l'anís es farà només, però mostrant-lo. Apenes una goteta. Molt bé. Com veieu, el nuvolet és perquè l'anís tendeix a quedar-se a la part de dalt de l'aigua i queda com una forma de núvol. Abans havia una altra versió, que era la versió del camp, que era que els homes del camp pegaven una tragallada de paloma, però la mantenien en la boca així. I tiraven mà de la botella, esta és la botella, i feien la paloma dins de l'estómac. Després peguen 2 botes perquè remenara bé. Simó, un nuvolet! Marc, vine, home, què fas? Sí, Marc! Passa, home, vine, Es vine. de palometa y eso no me importaría probarla. Vols tastar el nuvolet? ¿Pero eso es agua o qué? No, és un nuvolet, home. S'ha desnuvolat. S'ha desnuvolat. Una Tira-li cosa més, de paloma, el xicón i ja una cosa del núvol. ha crescut, tot el que havia de créixer. Ja l'anixites dents. Ara ja està creixent a l'ample. Esta fluixeta. Bé, millor. Està fluixeta? Millor, Va no? estar fluixeta. Tu espera't i veuràs, però te suavitza la Te boca. refresca. Avisa la boca. No estás animando molt, eh? Què voleu? El mal de cap. Hola, xicones! No, anem posant la taula, que sempre la pose jo soles. Vinc així 3 setmanes. El Marc vol fer la Sí, paella. sí, la paella avui la I faig li jo. hem dit faci que... la paella. El que passa és que el tio Ximo necessita el seu temps. No me'l poseu nerviós. I no, Ell està tranquil, està relaxat. abans de que vinga Carme... I serà bo. Vaja, Carmen, vos tira la bronca a tots. Carme, jo ja vaig per allà. Carme, que m'han dit que fas la paella jo avui, ja? Un poquet d'ordre així, Però què està passant aquí? Ja està, sí, A veure, què està Vols passant una aquí? palometa? Jo, que... jo no vull palometa. No vols una palometa, nena? Res, Has nena. begut ja palometa? Has begut ja? Per refrescar-me, estava molt acalorat. Carme, Tira, vinga. tira, tira. Que se posa tonto després de la palometa. Tonto, Que tonto si portar estic jo, jo. després, No, si porto jo. Fes-te una palometa, dona. Che, Anem per ja. favor. Anem ja a fer la paella, Ximo, què? Però tu també, Imma. Una palometa. Sí, Vinga. Ximo. Però Deixa-la, que no Ximo, vegues, que vull... Imma. Ai, sé que mal està això. Anem ja, i tu que te poses Ara molt vaig a fer la tonto de paelleta, Ara, vinga, vinga, vinga. Ara, ja. Ja? Sí, ja, a fer l'arròs. Vinga, va, me'n vaig, me'n vaig. Adéu, És adéu. que si una no posa ordre és que no sal res, eh? Ai.